Des d'aquest dijous ja està en marxa la Fira d'Altafulla, anteriorment coneguda com la Fira d'Artesans d'Altafulla. Prop de 130 parades han omplert el nucli del municipi amb zones d'artesania, música, jocs, rondallaires i granja. Des de l'organització s'han ofert 5 demostracions d'oficis i diverses activitats artístiques per a tota la família. Fins ara, al voltant de 6.000 persones ja han passat per la fira i s'espera que a finals de setmana s'arribi a les 20.000. Des de l'Ajuntament esperen assolir les xifres de l'any passat.